Hola, benvinguts a la classe de dibuix tècnic. Avui us explicaré com trobar les rectes tangents a una hipèrbola que passen per un punt exterior, però en aquest cas mitjançant la circumferència principal. Serà un nou mètode. Llavors agafaré amb el compàs distància OA i traçaré aquesta circunferència. Un cop fet això, agafem un regle i traçarem una ratlla des del punt focal F fins N. Quan ja ho tenim, hem de buscar el punt mig d'aquesta recta perquè haurem de traçar una circunferència. Per tant, farem la mediatriu agafant la distància una mica més gran de la meitat d'aquesta recta i traçant dos arcs amb la mateixa distància tant des de F com des de N, tal com esteu veient que estic fent. I on creuin aquests arcs, sabrem que hi ha el punt de la mediatriu, que seria el punt mig d'aquesta recta, des d'on podem traçar la circunferència. Per tant, aquí ara faré una marca on creuen les dues semicircunferències, els dos arcs. I amb aquest punt que ja tinc aquí traçat, ja puc traçar la circunferència que m'interessa, que és la que passa per F i per N. Veieu, ja agafo la distància des d'aquest punt fins a F i traço aquesta circunferència. En els punts de tall entre les dues circunferències els diré M2 i M1. Després traçaré una ratlla des de N fins a M1 i des de N fins a M2, tal com veieu, i ja tinc les dues rectes de tangència, que són solucions, per tant són més fortes. Després traço una perpendicular des del T1 i l'allargo, tal com veieu, per continuar amb el procés i trobar els punts de tangència exactes, perquè les rectes ja les tenim. Llavors agafaré des de F fins a T1, F' fins a T1, i traçaré el seu simètric des de T1 fins l'altre cantó d'aquesta recta que hem de traçar i li direm Fx. Després faré el mateix però per l'altra recta, una perpendicular des de F' per la T2, agafo la distància des de F' fins a T2 i traço el seu simètric, tal com he fet abans amb l'altre, però amb aquest. Llavors, agafo aquí el punt central, traço aquest simètric i aquest simètric l'anomenaré Fs. Ara li poso el nom Fs. Ara ja ho tinc. Molt bé. I ara continuarem agafant un regle i traçarem una recta que anirà des de F, passarà per Fs i creuarà en T2. D'aquesta manera trobarem el punt de tangència T2. Allarguem bé la recta perquè creui correctament, tal com veieu, i trobem aquest punt T2 que l'anomenarem en majúscula. T2 ja tenim. I continuarem buscant el punt de tangència T1. Per tant, agafarem el regle i el que farem és des de Fx fins a F traçar una recta que creui a T1 i en el punt on creui serà aquest punt de tangència T1. Tracem aquesta recta, perfecte, i posem en el punt on creua T1 en majúscules i ja tenim el procés acabat. Recordeu les rectes de tangència, marcar-les més fort perquè són solucions i això seria tot el procés. Espero que ho hagueu entès. Ens veiem a la propera classe. Fins aviat. Adéu.